Al llarg d'aquests darrers últims 3 anys, el grup IFAM ha estat realitzant un projecte de recerca anomenat Els Menors Migrants no acompanyats, noves tendències, noves nacionalitats, noves tendències. Els objectius principals d'aquest projecte era detectar les noves nacionalitats que s'estaven donant aquest fenomen i visibilitzar a les noies del fenomen. Què entenem per menors no acompanyats? Entenem aquell menor d'un altre país, estranger, que ve a casa nostra amb un projecte migratori, però que pot venir sol, físicament sol, o pot venir acompanyat d'un adult que no es pot fer càrrec d'ell o l'està explotant. Amb aquesta recerca hem ampliat aquest concepte. Ja no només són aquells que es queden sols amb un adult, sinó que són aquells que poden estar mal o insuficientment acompanyats. És a dir, us poso exemple perquè ho veieu clar, no? És el noi marroquí que es posa sota un camió, no? Des de Tànger fins a Catalunya. Aquest és el nano que ha fet un projecte migratori, s'ha plantejat el seu projecte migratori sol i surt sol o amb el seu grup d'iguals, amb altres amics seus. Aquest ens arriba sol, però després hi ha altres casos que és aquell noi de Tànger, per exemple, o aquella noia que hem detectat, per exemple, que ha vingut a Catalunya acompanyada per una família, però no és ni el seu pare ni la seva mare, i ha passat la frontera falsificant moltes vegades un passaport passant com a pròpia filla. Aquesta noia ha arribat aquí de forma irregular i moltes vegades aquestes noies són utilitzades en un circuit molt més marginal en aquestes llars i ningú detecta que han aparegut. Aquest és un cas. L'altre, un noi que ve d'Afganistan, per exemple, que no ha sortit sol perquè ve acompanyat d'adults que formen part de la xarxa migratòria de caire criminal i que el deixa a Dinamarca, que el deixa a la frontera una vegada arribat. Aquest noi no ha arribat sol, però ha arribat amb un adult que realment no pot fer cursa, no pot tenir cura d'ell. Un altre cas, el cas que ens hem trobat molt i que denunciem amb aquesta recerca, el cas d'una noia romana que és casada amb un noi romanès d'aquí, on viu aquí amb la seva família, i l'estratègia migratòria ha sigut el matrimoni. Aquesta noia arriba aquí amb 14 o 15 anys, casada, comença a tenir un o 2 fills, però aquesta noia és utilitzada per part de la sogra o del sogre dins del món de la mendicitat o en petits furs, que és allò que anem veient pels nostres carrers. Aquesta noia, malgrat que per les administracions és una noia acompanyada d'una família extensa, amb aquesta recerca ja ens adonem que aquesta noia és una menor no acompanyada que necessita atenció per al seu nivell de desemparament. Hi havia 2 objectius principals. El primer era veure les noves nacionalitats que estaven apareixent en aquests últims anys, i el segon, visibilitzar les noies d'aquest fenomen. Dins d'aquesta recerca hem detectat diferents col·lectius invisibles i per nosaltres té molt de sentit de detectar-ho per poder alertar que es pugui treballar amb ells. Hem fet més de 300 entrevistes en aquestes 4 comunitats. És el treball de camp més gran realitzat de recerca sobre menors no acompanyats, la més gran a nivell espanyol. Aquests últims anys ja no és monocolor. Fins ara gairebé tots els menors, el 90% era d'origen marroquí. En aquest moment, malgrat que els menors d'origen marroquí encara és un percentatge molt elevat, estem sobre el 75%, sí que comencen a haver-hi altres nacionalitats molt importants, com la romana, principalment d'Europa de l'Est, i països subsaharians, Senegal, Mali, Ghana, etc. Hem trobat algunes noies que segueixen el patró masculí, però la gran majoria és diferent.
principalment perquè obren un quart motiu migratori, que és el del conflicte familiar. Les noies hem detectat que gran part d'aquestes noies arriben a casa nostra perquè han volgut anar-se, escapar-se d'aquest conflicte que viuen al seu país, d'origen familiar principalment. En quant al projecte migratori de les noies, us he dit principalment per dificultats amb les famílies, ens hem trobat, per exemple, en el cas de les treballadores sexuals, de les noies que es prostitueixen, que dues modalitats, també aquelles que venen enganyades, absolutament per un nòvio, un xulo o algú que les ha portat, però també ens hem trobat aquelles que realment sabien el que venien a fer.